Contar històries és viatjar amb la paraula. Després, la segona que no us vaig a contar, està la vaca Sofia. ¡Qué guapo! Pareces una mariposa de verdad! I com vols que em deixi els pèls ara? Igual ja no t'agrada. Joana tenia una revolució dins del seu cos que no podia controlar de cap manera. Parecía un birquiqui. Bueno, era un muñequito. Sí. I tot pelut, tot pelut. Perquè no tenim diamants per ser humà, no? O maragdes per mocs. Y de pronto mira y se encuentra un zancudo de 5 metros. Però si això és el que fem les dones, normalment. Anem depilades i per por de que ja te deixem d'agradar, ja ho has fet tu. Bruno fabricaba sus sombreros con la punta de los dedos directamente conectada con el corazón. És una precuela de la escampada de bruixes que hi va haver en Europa durant l'edat mitjana. De mayor quería ser futbolista, quería ser astronauta y quería ser detective. No podia deixar fora d'així a ma mare. Clar, és que sempre ma mare és la que sempre m'ha contat històries, acudits, no?, de l'època. Així que va desplegar tot el seu arsenal negociador per a convèncer a tothom de no participar en la processó. Y a Mara Carlota y a Mariano les toca hacer una de las cosas más difíciles que hay en esta vida, que es recoger la casa de los que ya no están. I una vegada la llitges, doncs ja està. No pots continuar, ja està. Una vegada dita, has de parar, no hi ha marxa enrere, com ara, que l'he dita i ja s'acaba la història. I ella li deia, no me pela, No me pela, no me pela mi pelo, no me pela, no me pela, no me pela mi pelo, no me pela, no me pela. Així que va fer: vaig a casar-me a la filla del rei, d'on jo sóc més ric que no ell. Dios, le pedí un sacrificio. Yo cómo iba a saberlo. Ahora tire por ese pasillo, pero no espere nada bueno. Fin de la cuarta eternidad. Lucecitas. Lucecitas. Llumetes que s'encenen quan un comença a contar i hi ha algú que té ganes d'escoltar-lo. Però mireu si són potents, aquestes llumetes que se queden, quan tot s'acaba, se queden a dins del cor enceses i brillen fins i tot